Te'n recordes, Jaume, com van començar? Et faré una mica de memòria i t'explicaré com va funcionar a través d'unes reclamacions pel tancament del CAP en el mes d'agost. I després perquè hi havia unes reduccions de la metgessa de pediatria. A partir d'aquest moment, diverses associacions de veïns ens vam tancar en el CAP de Torre Romeu i això va provocar que d'alguna manera s'establís la primera relació. La primera reunió la vam tenir a Sant Fèlix, amb la direcció de la Federació d'Associació de Veïns, amb vosaltres, amb la direcció de la Gerència Metropolitana Nord, l'atenció primària, amb la direcció del SAP i amb la direcció del CatSalut de la nostra zona. I a partir d'aquí vam començar a treballar junts. Me'n recordo que les primeres reunions que vam tindre, almenys per part nostra, suposo que per part vostra també, però això ja m'hauries de confirmar, va ser de molt recel, de molta... Sí. De molta dubte si això funcionaria. De molta reticència, no? Que sents una mica que has d'explicar determinades coses que fins ara no has explicat i sempre hi ha com un recel, no? Que et vinguin a demanar, sembla que et vinguin a demanar comptes quan en realitat no és això. La continuïtat amb la primera reunió va ser que a nivell més personal entre el CAP i les associacions de veïns es va establir una relació i un programa de reunions periòdiques. Sí. Ens reunim cada 3 o 4 mesos, fem un cronograma a finals d'any, que l'entreguem ja per l'any següent. Nosaltres convoquem a les associacions de veïns de la nostra zona, que són de la zona de la Creu Alta, la de Sol i Padrís aquí a Sant Oleguer, la de Poble Nou de la Salut, Torre Romeu, i ara se'ns incorporarà una associació nova, que és la de Covadonga. I treballem temes d'interès per tots. O sigui, des de lo que és la part organitzativa i estructural de plantilles fins la comunitària, la prescripció social, la participació ciutadana, a poc a poc anem caminant. Portem molt poc temps, Jaume, però diguem-ne que estem començant a caminar, però a poc a poc arribarem molt lluny. Jo diria que vosaltres tenim un programa establert, però llavors sobre la taula es plantegen temes del dia a dia. Situacions conflictives, evidentment aquestes reunions no tots són flors i violes, sempre hi ha dificultats, però penso que... Però de les dificultats sempre surten àrees de millora. I en el diàleg ha de vindre les solucions. Sí. Aquestes reunions són positives, en el sentit de que d'alguna manera tenim informació, cosa que abans no teníem, i d'aquesta manera vosaltres també tenim informació de les nostres inquietuds. Abans només es arribaven moltes coses arrel d'una reclamació que ens ficava un usuari, o vosaltres mateixos com a associació de veïns, com una reclamació que ens ficàveu al centre. No? Doncs ara ho fiquem a sobre d'una taula i anem buscant solucions, a vegades conjuntes, i a les que no puguem donar solució, doncs saber què podem fer perquè no torni a passar. I cap a on anem? Doncs anem continuant treballant, no? Amb les vostres activitats, compartir-les amb els nostres usuaris, no? Treballem també en la comunitària, ara intentarem participar en una activitat de la Festa Major del barri, amb la jornada del tabac, i a poc anar caminant. I que els que vinguin darrere nostra, com dius tu, continuen amb aquesta tasca que va costar molt començar i que va per bon camí. Això és el que esperem tots i penso que aquesta és la solució de cara al futur. Mm.